El 9 d'octubre és la festa nacional de valencianes i valencians i per això hem de commemorar-la i celebrar-la en cada racó de la nostra geografia, en cada poble, en cada ciutat. A Castelló mai no s'havia celebrat. Fins que fa 3 anys, en representació del bloc, vaig presentar una moció en la que demanava que el Guardó Valencià de l'any que cada any atorga la Fundació Huguet s'entregués en acte solemne presidit pel senyor alcalde el matí del 9 d'octubre a l'Ajuntament de Castelló en una recepció oficial. Així es fa. Enguany mateix el guardó serà per l'Escola Valenciana. I per la vesprada celebrem un concert extraordinari de la banda municipal de Castelló. Això és així gràcies a un acord al que vaig arribar amb Alberto Fabra, que aleshores era alcalde de la meva ciutat. Avui Alberto Fabra, president de la Generalitat, ha decidit que el 9 d'octubre deixi de ser el nostre dia nacional per convertir-se en un ridícul dilluns després d'un vulgar diumenge. Contra això, he presentat a l'Ajuntament de Castelló i a la Diputació, i em consta que s'està presentant arreu del país, una moció en la que reclamem que el 9 d'octubre siga festa valenciana, festa de valencianes i de valencians, caiga el dia que caiga de la setmana. El 9 d'octubre és la nostra data de naixement com a poble diferenciat, com a regne primer, com a país ara, com a nació, en un futur si fem les coses bé. Hem de commemorar-lo i celebrar-lo en cada racó de tota la nostra geografia i us convido especialment a participar de la processó cívica que té lloc el 9 d'octubre pel matí a la ciutat de València, a la nostra capital. És un dia que ha de ser de festa, d'unitat, de reivindicació, perquè un poble unit, alegre i combatiu és un poble que escriu el seu futur. És un poble imparable. Bona vida.